La proposta de la sessió que us presentaré avui és més un marc teòric, la base pel que amb el que es fonamenta la forma de treballar amb cançons i rimetes que tenim des del mètode CMDP, des de la teoria de nivells harmònics, que contempla que els infants es puguin desenvolupar amb totes les seves potencialitats a través de tots els paràmetres que es considera que intervenen en el desenvolupament de l'infant, per tant, de tota persona, per la vertebració del subjecte, del ser. És a dir, que un infant als 7-8 anys, dit així a grosso modo, pugui tenir la seva motxilla com a construcció, com a persona, ja feta. Llavors, a partir dels 7-8 anys, més o menys de forma estàndard, és aquell moment en què l'infant el que farà serà anar completant aquesta motxilla que ja està construïda, que ja està vertebrada, per fer servir una metàfora. I avui, diríem, l'excusa o des d'on treballarem els paràmetres de desenvolupament i, per tant, ajudar a l'estimulació del desenvolupament harmònic del nen, amb nens sans que no tenen cap tipus de patologia o dificultat, com nens que poden presentar alguna patologia o algun retard en el desenvolupament, perquè això en si mateix no és un problema. El tema és respectar els ritmes de desenvolupament que té l'infant. També, per un exemple senzill, seria un infant que als 6 anys no comenci a conèixer alguna lletra, per exemple, d'entrada en si no és una alarma. Llavors serà què és el que fa que no ho reconegui o que li costi determinades coses, és a dir, per posar els fonaments perquè cada aprenentatge es pugui anar construint en el seu lloc. Bé, un cop dit aquest preàmbul, dic que avui ho farem a través del ritme i a través de les cançons com a mitjà per aconseguir aquest desenvolupament harmònic. Té la seva gràcia que aquí a la sala hi hagi diversos mestres de música, que per tant que la música hi saben més que jo i per tant també de ritme. Suposo que és la gràcia de la complementarietat que puguem emprar el ritme i la música des d'una vessant més pedagògica i des de la psicologia que s'entrellacin. Doncs, un cop dit això, bé, ja ho presentaran qui soc jo, a part d'aquests títols que he comentat, educadora social, psicopedagoga i el màster i tal, soc membre del Reveig de l'associació i me l'estimo molt. I el secret principal és que m'estimo molt els infants i intento deixar-me estimar per ells. I un dels secrets principals perquè un infant creixi harmònicament és que se sàpiga estimar, que se senti estimat. Per tant, el motor del desenvolupament i el motor que fa que les rimetes o les cançons tinguin sentit és, sobretot, l'encontre amb l'infant i que aquest se sàpiga reconegut i estimat des del moment zero. I per tant, llavors, des d'aquí, tot és un joc. Perquè per l'infant el joc és el més seriós que hi ha, és allò més important i que li va a la vida. Per tant, la manera d'aproximar-nos amb els nens des que neixen és des del joc. Bé. Per situar el context, explicaré una mica les etapes de desenvolupament d'un infant que es contempla fins als 7-8 anys. En un segon moment, quins són els paràmetres de desenvolupament, que aquesta paraula vol dir quins són els elements que intervenen en el desenvolupament d'un nen en tota la seva evolució. Sí que veurem que en funció de l'etapa de desenvolupament hi ha elements que tenen més o menys importància. Ja faig un incís, per exemple, un nen quan acaba de néixer, les seves formes d'aproximació a la realitat principals són des de l'olfacte i des del tacte. Per tant, haurem de treballar el ritme i les cançons a través de l'olfacte i del tacte. I mica en mica es van desenvolupant altres sentits. Però, per tant, hi ha unes etapes de desenvolupament que hi ha uns paràmetres que van intervenir en aquestes etapes. En un tercer moment ja ens centrarem en l'educació de 0 a 3 anys i de 4 a 7 com a dos grans blocs en els que es contempla el creixement de l'infant.
I aquí ja parlarem en concret de les rimetes i com es treballen, perquè es treballen de formes diferents a les cançons i rimetes del 0 als 3 i dels 4 als 7. Si em voleu tallar en algun moment ho podeu fer, si convé. Després d'arrossegar-se, hagi après a gatejar i hagi fet l'ocells, que de vegades és un temps que és molt breu, que es combina, però per què dic això? Perquè cada etapa no està regida en si per els mesos que tingui, per una edat cronològica, sinó per la maduresa de la persona, en tots els seus paràmetres, en tots els seus elements. Així podríem dir, l'etapa neonatal és el nen que és un lactant, des que neix fins que té més o menys els 6 mesos, que podríem dir que és quan, en aquest període, doncs, primer gairebé no veu res, així descriuré les etapes molt breument, no veu res, i mica en mica va madurant la vista, per tant, el que apuntava al principi de tot, coneix molt des del tacte i des de l'olfacte, i és molt important que s'adoni molt el ritme, per exemple, en copets, un tipus de carícia, que se sàpiga agombolar l'element de sentir-se dins d'un cercle, de fet que acaba de sortir de la panxa de la mare, la necessitat d'un recolliment que li doni estabilitat, com el ritme, el típic que són les iaies, les mares o els pares, aquest tipus de balancets, per exemple, no? Tant a la Nadal com això, sobretot els ritmes amb nens petits, a poder ser que siguin 2-4 o 4-4, perquè ajuden molt a donar estabilitat i seguretat, perquè tu a un nen no li diràs estigues tranquil, estigues serè, un nadó ni de lluny, i més si els pares es posen neguitosos, és el primer que es comunica, és el que és des de la part de comunicació no verbal. En canvi, un ritme estable, fort, dèbil, fort, dèbil, fort, dèbil. Això ajuda al nen que estàs dient, tranquil, no passa res, aquí estic jo, com a exemple, en el ritme i les rimetes. Etapa de peu, podríem dir que el nen ha passat de ser un petit, un bombonet, a començar a fer la croqueta, a donar voltes per allí, després començarà a arrossegar-se, com un cocodril, i després començarà a gatejar, com un gat, per exemple, o com un ratolí, i a continuació fa dos, que vol dir que aixequen el culet i caminen amb el cul a l'aire, però encara amb les quatre mans. Però fàcilment ja tenen una mà esvelta, i agafen una cosa, i van molt ràpid. Aquesta última fase la passen normalment molt ràpid, i n'hi ha que quasi se la salten. Però què passa? Que això és per passar a la posició erecta, a la posició bipedestant, que és l'etapa que vindrà després, l'etapa de bipedestació. Per què és important això? Fixeu-vos que la major part d'exemples que us vaig vinculant fins aquí són a través del moviment. Del moviment i les posicions del nadó o de l'infant petit. Perquè és una etapa que és molt important que el nen vagi guanyant en to i que les posicions del cos, de la cadera, que s'eixampla, que les lumbars que es posen rectes, de la columna que no creixi, que no es desviï, etc. Perquè el moviment és el que donarà les consignes principals per tota la resta d'aprenentatges i de la construcció de la persona amb tots els altres paràmetres de comunicació, percepció, que ara ho apuntarem. Per tant, per què?
Doncs perquè de passar d'estar plana, la criatura està sentada, de cop passa d'una posició de veure-ho tot en pla a la tridimensionalitat. Se sent ahí, ostres, hi ha alguna més al món. Mans lliures, agafar coses, les puc mirar, puc girar amb la mà. Fixa't, de la motricitat grossa ja passem a la fina, que és la part manipulativa, veure's els dits, tocar, sí? I d'aquí anar a buscar i estirar. Per tant, aquí la relació, la relació interpersonal, l'encontre, però fixeu-vos que ho vinculem des del moviment. Sí? Bé, tornem. Etapa neonatal, un bebito fantàstic. L'etapa de terra és fins més o menys quan el nen passa de fer netejar, etc., passa a posar-se dret. Sí? I dret ja és això, després de més o menys l'any, que pot variar una mica, però fixeu, el fonamental no és que als 12 anys la criatura camini, sinó que, 12 anys, perdó, 12 mesos, sinó que la criatura hagi pogut passar pels diferents patrons de moviment que diem, que és això, el reptar, el gateig, l'osseig i el posar-se dret, la deambulació, la bipedestació. Sí? I l'etapa de la pedestació, què vol dir? És ser dret amb una sola cama, que és quan un nen se sustenta en una sola cama. Per tant, és quan comença a creuar el que se'n dirà la línia mitja, és el que ens divideix, i amb els dos hemisferis. Això vol dir que aquesta època és quan l'infant pot començar a fer el pas en el pensament abstracte. I és quan es posa les bases de l'aprenentatge, de la lectoescriptura i del pensament lògico-matemàtic. A grans trets, pot variar una mica, però s'entén, no? Perquè és el creuament dels dos hemisferis. Llavors, us ensenyaré alguna rimeta que ajuda a això. Per un cantó a treballar i per l'altre cantó a poder percebre si ja està assumit o no està assumit això. Per tant, és una eina per reforçar-ho i alhora pot ser una eina també de diagnòstic, és a dir, per reconèixer. No per etiquetar, que quedi clar, perquè entenem sempre des de la possibilitat. Sí? Bé, i ja finalment l'etapa de lateralització, que és aquesta etapa en què l'infant ja se sap moure, ja us un nen que ja corre, etc., quan estem una cosa clara a partir dels 6 anys. No? I és quan ja diferencia la dreta de l'esquerra. I per tant, hi ha una ubicació espacial i temporal consolidada. Per tant, quan s'acaba aquesta etapa, això a grans trets, diríem la motxilla de la vertebració de la persona, de l'infant, ja està feta. És a dir, ja té el sac gran, les butxaques, la tanca, les tires de penjar-se, les anses, etc. Ja està vertebrat com a persona. Llavors el que farem és anar polint aquests eixos. Per això és molt important l'educació, la vertebració del ser, per tant no com a nivell cognitiu ja, sinó de tota l'estructura de la persona humana fins als 7-8 anys, que es pot ampliar, però sobretot és treballant tots els paràmetres, que han d'anar junts. Si vaig massa ràpid, m'ho direu, Bé, doncs, ara, en aquesta idea que teníem de les etapes de desenvolupament, ja hem de posar cadascuna de les etapes tot aquest bloc de paràmetres o d'elements fonamentals. Nosaltres, a nivell educatiu, parlem amb aquest concepte de paràmetres. És una paraula una mica grossa, feta, però la idea és aquesta, elements, no? Perquè hi hagi un desenvolupament saludable de l'infant, harmònic. El fonamental, sobretot en els primers anys de desenvolupament, és la psicomotricitat. El desenvolupament tònic, la resposta motora simple, respostes motores coordinades i automatitzades. Què vull dir amb això? Doncs tot el que implicarà el treballar el to. Si un infant és molt fofito, és a dir, molt tou, molt com un peluig, un nen quan neix és així, i llavors quan és un bebè, quan són lactants i tal, que tinguin uns bons sacsons, unes bones cuixes, no? Que els tocs són molt tovets. A mesura que l'infant comença a donar voltes, com la croqueta, comença a arrossegar-se, a reptar, a gatejar, etc., veureu com l'infant va guanyant en to. Fins i tot el mateix colet, com uns bunyets que tenen al darrere, cap a les lumbars, desapareixen, perquè
ja va guanyant tota la seva estructura, és a dir, va musculant. Per tant, ha d'anar lligat. Si tenim un nen que té un any i és fofito total, doncs potser s'ha de treballar una mica perquè aquest nen vagi guanyant en to. I hi ha maneres per poder-ho fer. Per què? Per evitar problemes de desviacions, de columnes, per problemes d'un nen que sigui més o menys petós, o ens pot treballar una prevenció dels peus plans, aquestes coses que l'ajudaran el dia de demà, doncs quan hagi de córrer, doncs a poder ser que corri de la millor manera harmònica. La percepció del coneixement, també des del moment zero. Seguint l'exemple que dèiem abans, mira, sí que la Clara ens ensenyava, explica una anècdota, que porta un penjollet que fa un sorollet, no? Doncs està embarassada i porta aquest penjollet. En si mateix és un objecte i ja, però la voluntat és que quan el nadó neixi, quan senti aquest soroll se sentirà reconegut en un lloc estable, que identificarà aquest so. Això, sense voler, en part, ja està treballant la percepció. La capacitat de l'infant de reconèixer alguna cosa. Reconèixer vol dir una cosa que ja coneix i identificar-la com a seva, com a part d'ell, en part. Perquè un nadó, quan neix, tots són extensions d'ell mateix. No diferencia. El pit de la mare es pensa que és seu. I no per propietat, sinó que forma part d'ell mateix. Llavors, mica en mica anirà per un cantó afirmant el vincle, però prenent distància del que és l'objecte en si. Ara bé, quan comença a ser nen, el nadó, en el moment en què comença a percebre que hi ha un tu. En el que hi ha un tu, s'identifica que hi ha un jo. Hi ha algú que l'espera, que li somriu, que li diu, que li canta, que el toca, que el ritme. Sigui perquè està content, sigui perquè està trist, sigui perquè té gana, etc. I que li diu, aquí no passa res, jo estic amb tu. Que per tant també posa les bases del que serà després la confiança, la capacitat d'escolta, que em sembla que me'n vaig molt lluny, però no, és fonamental. De fet, és el que veiem quan això no hi ha sigut. Per exemple, amb infants que han estat en segons quin tipus d'orfenats, nens que es balancegen, que els hi costa percebre, que els hi costa mantenir l'atenció, que són nens dispersos, doncs des de que neixen es pot anar donant això. Per un cantó és el que dèiem, hi ha una part de voluntat en la relació, però hi ha una altra part que està lligada amb tot el tema de mantenir unes rutines, que ja en parlarem després. Llavors, corporeïtat i ubicació espaciotemporal. Clar, una mica es solapen, perquè com més petits són, quan toques un punt, els toques tots. Doncs, seguint el mateix exemple que fèiem, amb la noció de corporeïtat és el que deia, un nadó quan neix es pensa que el pit de la mare és teu. No té distància de les coses, no? I també per començar perquè no ho veu, és de mica en mica que anirà madurant la visió. Doncs la importància que se senti molt agrupat, que tingui uns límits des del llit mateix, per exemple, que tingui, ell buscarà un espai físic en el qual ell se sent emmarcat, i a mesura que va creixent, doncs se situa en un espai, que és una sala, que si va corrent cap a un lloc s'estampa, doncs per tant que hi ha un fi, etc. Hi ha infants que això no saben percebre-ho. Llavors poden començar a córrer i hi ha un límit. La comunicació i llenguatge, el mateix, un altre element, el ritme, inhibició i control cortical. La capacitat d'atenció i acció, que en part ja ho apuntava també, no? El fet que es mantingui un ritme, m'estic centrant ara en l'etapa de neonatals, però perquè, natació per seguir una mateixa seqüència, que això passa llavors en totes les etapes de desenvolupament. En comunicació i ritme, la importància que hi ha un temps per cada cosa. Unes rutines, unes activitats que es van mantenint en el dia, també uns límits, que és quelcom fonamental que l'infant, deixar l'infant, per exemple, què vols? Això o l'altre? Les sabates roses o taronges? O anar d'excursió al mar o a la muntanya? Un nen de 2 anys no se li pot demanar, perquè no ho sap,
i llavors sense voler-li preguntar i perquè ell sigui partícip, el que fem és generar l'ansietat. En canvi, dius, avui farem això, demà farem allò. Hi ha un ritme, no? I això ajuda a anar vertebrant la persona i a donar-li estabilitat. A la comunicació i el llenguatge també, cada època, cada etapa, té la seva singularitat, però és un element imprescindible pel desenvolupament de l'infant. Tant si hi ha llenguatge verbal com si no hi és. Per un exemple, el Bernat, que molts l'hem conegut, tots sabem, els que l'hem tractat, que ens hi comunicàvem. I el Bernat, paraules en català, no en va expressar. Dit així, un txec, si hagués volgut, hauria entès igual que nosaltres. Però es comunicàvem, que són coses diferents. Emotivitat i afectivitat també. Aprendre a gestionar les emocions, el que sentim, qui som. És fonamental que això es doni en el desenvolupament. I un últim punt és la capacitat d'adaptació, que seria la capacitat de saber estar. Ara parlem de la resiliència, la capacitat d'assumir la frustració, de llançar-se quan hi ha moments que costa, etc. Per tant, tenim totes les etapes de desenvolupament i en cada etapa hi penja tot aquest paquet d'elements, de paràmetres fonamentals que s'han de tenir en compte en el desenvolupament. Però ja per acabar, per tancar aquest exemple que parlàvem d'etapa neonatal, a l'etapa neonatal és molt important el tema de la psicomotricitat i l'afectivitat en aquest nivell, i l'emotivitat, com aprendre a gestionar tot el que va sentir, els elements més bàsics. Bé, ara ja anem entrant a la matèria, a les rimetes i les cançons. Com a recurs per treballar els paràmetres de desenvolupament, per tant, aquesta colla de 7 paràmetres que hem parlat, en l'etapa de 0 a 3 anys. Per tant, en aquesta etapa estem parlant de neonatals, els nadons, l'etapa de terra, i fins a arribar a la grupa d'estació, fins que es posen a caminar. Caminar que no vol dir córrer, encara no saben córrer. Són els nens petits, quan corren no corren, caminen molt ràpid, però no corren. Perquè no deixen els peus en l'aire en cap moment. Això vindrà després, quan ja és l'etapa, que ja és el final de l'etapa de l'estació. Bé, quins són els eixos fonamentals i què es treballa en les cançons i rimetes en aquestes etapes? La psicomotricitat grossa, també dita protopàtica, que és tota la part del moviment gros, gruixut, de les extremitats, de desplaçant-se, etc. Tot el moviment de tot el cos. I això sobretot es concreta amb els patrons bàsics de moviment. I el posa com una part, no dins de la psicomotricitat, perquè la psicomotricitat grossa engloba molt més. Però és veritat que en aquest englobar, és això que dèiem, tot el moviment en si, aquí és central tota la part de patrons bàsics de moviment, que és el reptar, com un cocodril, el gateig, l'oceig, l'anar de genolls, que és l'oceó, i la deambulació de posada, la marxa, que és el caminar, que és la idea de caminar en marxa. Bé, no em posaré a reptar com un cocodril, que ja sabeu com ho fan, i això. Això, a la segona part, quan fem un taller, ja hi haurà més part d'aquesta vivencial. Per altre cantó, també un altre dels elements principals és la corporalitat. Fixeu-vos que no dic el cos com a tal, no dic com a objeto, com a objecte del cos, sinó la corporalitat, que inclou molt més que l'element objectual. És a dir, és la consciència del cos, la consciència de qui soc, la consciència de que tinc mans, la consciència que tinc cames, la consciència que tinc peus, la consciència que tinc cor. I no només consciència, sinó que serveixen per alguna cosa, cadascun d'ells. I que tots formen part d'un cos harmònic, que es complementen. Doncs això es va construint mica en mica. De fet, podríem dir de vegades que ens trobem, per exemple, algun infant que fa un temps va passar d'unes
que naixien sense braços, no? I llavors pintaven, tocaven instruments amb els dits dels peus. Clar, tu veies que efectivament no tenien els braços. Ara bé, hi havia una corporeïtat harmònica, moltes vegades, que s'aconseguia per altres elements. Sí? És a dir, és la idea de complementar. Però aleshores, si tu ens fixessin només en la part física en tant que cos, hauríem de dir que aquelles persones no tenien els braços. En canvi, en tant que subjectes, eren objectes complets en tant que harmònicament parlant. Bé, un altre aspecte importantíssim és la psicomotricitat fina, que és la part del moviment però ja de precisió. Sobretot es centra en les mans, des del canell, des del gir, que ja comença a fer un nebot, quan agafa una cosa, els que teniu nebots o fills o que teniu fills petits, en el moment que agafen un objecte comencen a girar i a mirar-se'l i a passar-lo, i a agafar, i d'aquí després passarà a poder fer la pinça. I en el moment que saben fer l'exercici de la pinça és quan ja saben agafar un llapis, un color, i per tant, com a instrument important pel que vindrà després per la lectoescriptura, per poder aprendre a escriure. Clar, si la pinça no s'ha fet i es va des de la grapa, d'agafar així, difícilment pots agafar un nen i posar-lo a escriure. O si és una criatura que té molt poc to, què passarà? O t'agafa malament? El típic exemple de lectoescriptura que un nen t'agafa així, com un puny, i no sap, la part del traç va amunt i avall que no hi ha cap tipus de direcció, o direcció, diríem, caòtica, a fer la pinça. Aquí no s'hi arriba de cop, és tot un procés, però això és la psicomotricitat fina. Per tant, tot el que siguin activitats d'amassar, d'agafar i de desplaçar objectes, per exemple, tot el que siguin circuits d'anar gatejant en un lloc, agafar un objecte i tornar-lo i portar-lo a un altre espai, o fer una construcció, etc. Estàs afavorint no només la psicomotricitat grossa, amb els patrons bàsics de moviment, sinó també la motricitat fina, com a exemple. I si a més hi afegim que ha de construir un tipus d'objecte o ha de fer un tipus d'acció, ja estem posant també la coordinació o color manual, agafar i associar en un altre lloc. I també la percepció i la comunicació, que no estan aquí com a prioritat, però també hi són. Perquè com veurem a continuació, per exemple, el sistema límbic és tot aquest element que implicaria el tema de l'equilibri. Per exemple, de les genes, que tot cauen, no? I ostres, s'ha de treballar els patrons bàsics, que vol dir que no ha estat vingut o no hi ha passat prou per aquest camí de posar les bases per al moviment. Doncs un nen serà important que aprengui a fer girs, sigui perquè fem cançons o rimetes girant, boi dret, o els balancejos, els gronxadors, les hamaques o el balanceig. Per tant, fixeu-vos que he passat de coses de nens més grans a nens més petits, on un bebè no posaràs a fer girs sobre el seu propi eix, en canvi el pots balancejar, o posar-los cap per avall, també com una campana. Això no els fa cap mal, i al contrari els va molt bé. Si no, també penseu als artistes de circ com ho fan ja amb nens petits, des de ben menuts, perquè això ajuda a afavorir l'equilibri i evitar problemes de vèrtics. I això ajuda després també a la ubicació espacial, a saber què és al davant, al darrere, un cantó, l'altre, dalt, baix, etc. Bé, el punt 7, que és el ritme i el llenguatge, també és un dels elements principals que es treballen amb les cançons i rimetes. És veritat que és diferent amb un nadó que amb un nen de 2 anys. Amb un nadó, sobretot l'acció és passiva per l'infant. Nosaltres li cantem, nosaltres l'anitlem. I el nen, com a molt, hi anirà repetint alguns sons o algunes cadències. I llavors que sigui per imitació, però fixeu, fa la imitació del so, que alhora li dona ritme, que alhora està establint un vincle, que alhora hi ha comunicació i relació interpersonal, el jo i el tu. Per tant, estem treballant temes d'atenció, temes de connexió, temes de prevenció d'hiperactivitat, etc.
Bé, i el moviment i tonificació del llenguatge, el moviment i tonificació de l'aparell profanador de la boca, és tot el que seria vinculat amb tot el tema de saber vocalitzar, de saber parlar. I per tant no és només expressar-se en una llengua o una altra, sinó afavorir la maduresa de tota la part facial de l'infant. Que això ja es dona madurativament, però és veritat que hi ha tipus de jocs o de formes de relació que ho faciliten menys que altres. Nosaltres som una cultura en què la conversa al món llatí, almenys fins al segle passat, al segle XX, era molt important, tenia molt pes, no? Les converses de sobretaula, les discussions, etc., amb el bon sentit, tenien molt pes en els nuclis familiars. En el moment en què això ha anat canviant és quan estan augmentant de forma exponencial tots els problemes de trastorns del llenguatge o de dificultats i necessitat de logopèdies. Per què? Perquè en les primeres etapes de la vida els infants estan trobant en situacions moltes vegades en què, fruit de la mateixa societat, ara no em poso tant que adjudicar uns pares o uns altres, sinó l'entrada de les noves tecnologies i de les pantalles en els nuclis familiars on hi ha infants petits està fent estranys. I això és un afegit, però penso que és important que el tinguem present, i d'aquí també la importància de recuperar cançons tradicionals, no cal que siguin algunes que presentarem ara, però sí cançons i rimetes en la vida de les famílies, o sobretot on hi ha infants. Perquè ens estem trobant, la gent que ens dediquem al món educatiu, que en la primera infància hi ha problemes d'atenció, problemes d'hiperactivitat, problemes de llenguatge, moltes vegades perquè els nens no reben tanta relació interpersonal de jo a tu i de llenguatge en si mateix com fa uns anys, per la mediació de les pantalles. Sigui perquè els pares estan, o familiars, amb les pantalles molt més absents, o sigui perquè se'ls donen amb els nens. I ja no entrem en com afecta això en el desenvolupament en tant que possibles addiccions futures. Però ja només centrant-nos en el llenguatge ha augmentat la pobresa en el llenguatge en els nuclis familiars. No només a nivell de vocabulari, que també, sinó a nivell de relació. I això és una de les coses que és un signe d'alarma del nostre temps. I si vols afegir alguna cosa, Mapi, per exemple, tu mateixa, I, per tant, això ja lliga amb l'inici i ampliació del llenguatge a través de la imitació i repetició, que de fet ja ho he dit, vinculant-ho amb, per exemple, si cantes a que Sol, solet, vine a veure, vine a veure, l'infant no farà, vine, i al riure i està, què farà? Intentarà repetir algunes de les cadences de les paraules que es van fent. Però això en si ja és inici de llenguatge, ja ho estic fent, jo formo part d'aquest grup, jo estic amb tu, caminem junts. Tot aquest missatge l'estem donant a través de la relació interpersonal, a través del cant. I això, més enllà que es canti més bé o més malament, és que és una altra història. Jo me'n recordo a casa meva, la meva mare tenia el seu estil de cantar, i jo em trobava que cantava el Solsolet d'una manera, i llavors animava a l'escola una altra, i caram, era una variació sobre el tema. Bueno, ja està bé, no? Vull dir que això també és riquesa, no? Bé, llavors, dir que és fonamental tenir una estructura diària. Afegirem a les rimetes i les cançons, com dèiem, per afavorir el desenvolupament de l'infant, tenir una estructura diària, que en certa manera no deixa de ser un ritme. És a dir, com hi ha un ritme físic. Imagineu-vos al matí, tarda i nit, tenim una rimeta, etc. Al matí de bon dia vol dir, o alguna cançó, que alhora pot ser, si no és una cançó com a proposta, que pugui ser alguna acció concreta que s'identifiqui amb el que es va fer. I que l'infant, en part, ja ho es feia des de l'inici. Per què pico de mans? Perquè potser això és un ritme, que sí, el que estic fent? Doncs imagina't, al matí, una repetició, es lleva, reta la cara, es
anar a l'escola, menjar, jugar a casa, anar a dormir. Torno a repetir. Llevar-se, anar a l'escola, menjar, jugar a casa, anar a dormir. Això és elemental, el que ho he de dir. Són 4 coses que n'hi ha moltes més al mig, però fins que això és una estructura que es repeteix sempre, cada dia. Sempre, cada dia. Té el mateix signe que un ritme físic. Sí? Després d'un ve l'altre i és estable. Per tant, l'infant, per créixer, necessita estabilitat, necessita d'unes rutines, necessita d'unes pautes que l'ajudin a anar posant-hi tot el que anirà vivint. Sí? És a dir, imagineu-vos, un nen que està a punt de caure, posem les cames en ferm i ens mantenim. Doncs, en certa manera, és donar aquesta estructura. Sí? En el ritme diari. Llavors, qui diu la rutina que hi sigui de cada dia, afegir-hi rituals, que llavors es pot fer de maneres diverses, en cadascú en funció del seu estil, no? I del tarannà de la casa. Es va rentar-se la cara, el dutxar, rentar les dents, saps? No és tant l'acció en si, perquè si no podrien ser també enteses com a rutines, sinó és com es fan. És aquest contingut no físic i ja, que són accions en si mateixes, que això ajuda a mantenir, a donar una estructura a les rutines que hi són sempre. És com cada dia surt el sol, almenys aquí al Mediterrani, cada dia surt el sol i cada dia es pon. Això dona una estructura. De fet, per exemple, ara hi ha nens amb el canvi d'hora, que clar, tots els dies a les 7 de la tarda, vinga, preparem-nos per anar a sopar i et diuen, cacauet, comença tu amb el sol que hi ha, a l'igual me'n vaig a dormir jo després, saps? Clar, per què? Perquè objectivament no ho entenen, perquè objectivament el que veuen és una altra cosa. Hi ha una rutina, no? Doncs, bé, això. I és important que quan això no es dona, perquè de vegades les dinàmiques familiars contemporànies no ho porten, és important tenir-ho present i intentar posar mitjans perquè es doni. Perquè no es doni per naturalesa no vol dir que no sigui important que sigui. Per exemple, que recordo l'Anna, quan era petita, el Pau i el Bernat, intentant conciliar la vida familiar, doncs a les tardes, quan arribava el seu fill, ser a casa. I feia les 1001 per ser a casa quan arribava el seu fill. No era en si la cosa que feia quan arribava, sinó ser-hi. Aquest element de llar. Això és una rutina fonamental, que la donem per suposada i creiem que el sentit comú ja ens ho diu, però és veritat que el dia d'avui cal voler perquè sigui, no, això? Llavors conciliar-ho a la mesura que es pugui, evidentment. Bé, aquí per exemple, això va ser, dèiem, en aquesta fotografia, doncs fer pa. Jo fins fa poc temps feia pa. Quan venia algun infant, segons com a casa, i era l'hora que estaven fent això, també s'afegia. I ja ho esperava, perquè sabia que aquella dia era, i a més que vas posar al forn, saber el que faria, saber que s'havia d'esperar, que no ho tenia immediatament, que també és un dels mals del nostre temps, sinó que hi ha un ritme. Hi ha coses que demanen un temps perquè siguin donades. Això, que és tan elemental, és fonamental per la vertebració de la persona. Que hi ha un temps per cada cosa i que hem d'aprendre a esperar. I de vegades, quan no veiem les coses, confiar que si els altres ens ho diuen i ens donen l'estabilitat, confiar-hi, fiant-nos que és així. Clar, quan tu has mantingut una estructura en la vida que ha ajudat a això, què passa? Quan poses llenguatge i ho intentes dir d'un element més abstracte, és més fàcil que la persona ho posi a la motxilla que parlàvem abans, que la gent ho pugui viure amb més facilitat. Bé, ara ja sí que hi entrem plenament en les rimetes, les cançons com a eina per afavorir el desenvolupament dels infants. Bé, podríem dir que hi ha rimetes perquè des del revés sí que és una cosa que ja fa anys que el contemplàvem i anàvem donant voltes i de fet ja ho fèiem servir quan treballàvem les cançons i les rimetes per treballar els diferents paràmetres i sobretot des de
clar, tenim com a nucli un paràmetre del ritme, però és el que quan es toca un paràmetre, es toquen tots. I com més petit és l'infant, més. Perquè fixeu-vos, un nen petit, com més petit és, tot és molt més des de la unitat. És a dir, el nen plora per menjar, plora perquè té set, plora perquè té son, plora perquè té gana, plora perquè té fred. Quin és el denominador comú? El plorar, com a forma de comunicació. Quan va creixent, va augmentar la complexitat. Doncs, per tant, també, quan s'està parlant d'un paràmetre de desenvolupament, quan en toques un, els toques tots. Doncs, des del reveig, sí que vam intentar, que potser és una mica artificial, intentar diferenciar algunes rimetes que ajuden més per una cosa o per una altra. Tot i que, torno a dir, ho toca tot, però hi ha una incidència més gran amb unes, amb uns elements de desenvolupament o amb uns altres. Llavors, englobar rimetes per treballar els patrons bàsics de moviment, rimetes i cançons per treballar la motricitat fina i el llenguatge, i cançons per treballar l'esquema corporal, la corporalitat, que parlàvem. Bé, i ara, us he anat dient d'altres maneres, és molt important prendre nota que no és recomanable en l'educació infantil, per tant, dels 0 als 6 anys, 6-7 anys, fer activitats específiques de cada àrea, sinó a través de dinàmiques de joc per treballar el desenvolupament del llenguatge i el moviment com una unitat. Que quan estem fent algun joc que té com a prioritat el ritme, també directament estem treballant el moviment i el llenguatge, la comunicació, l'afectivitat, la relació interpersonal. I recordar, com ja he dit abans, que per un infant el joc és el més seriós que hi ha. Que sembla que dius, ai el neno, ai la nena, ai... No, és que els hi va la vida. Com a nosaltres ens hi va amb un examen de selectivitat o amb un màster o que... Per a l'infant és el més seriós que hi ha. Per tant, és entrar en la seva clau de joc, és en la seva serietat, en el seu àmbit de vida i des d'aquí l'encontre. I des de l'encontre créixer junts. Bé, sí, llavors anem per estructurar amb aquesta inquietud que us he comentat al revés de com donar eines també a les famílies, als professionals de l'educació, al món sanitari, que de vegades estan intervenint l'infant, sigui a nivell de fisioteràpia, sigui en hospitals, sigui en centres específics, intentar posar al servei d'eines que ja feien servir nosaltres com a terapeutes, doncs com a forma de joc i per afavorir el desenvolupament dels infants. Doncs una de les coses que vam fer va ser, ja fa un parell d'anys, gravar un CD que alguns ja coneixeu, de cançons rítmiques. I com que és una cosa molt casolana, però que la gràcia és que el pugui fer servir tothom que ho necessiti, vam aconseguir poder penjar les cançons a la pàgina web del Reveig amb una explicació de per què es treballa amb aquelles cançons i en quines etapes és important més fer-les servir o amb més incidència. És veritat, així com us deia, que hi ha unes etapes de desenvolupament, hi ha una complexitat en els paràmetres que intervenen a mida de la creació de l'infant, sí que les cançons, tal com estan estructurades per les etapes de desenvolupament, les d'etapa en una etapa, és a dir, les primeres, que és a partir dels nens des de que neixen, es poden fer servir a l'etapa més complexa, que seria l'etapa de lateralització. Ara bé, és veritat que les de més complexes fer-les servir amb més petits millor que no. Es complementen, es van afegint, una mica com el mètode de Suzuki, comença la melodia més senzilla i vas ampliant la complexitat i la quantitat d'instruments, doncs, en aquest sentit. Bé, ara us ensenyem aquí, hem entrat a la web del Reveig, a l'apartat de recursos pedagògics. I dins de recursos hi ha les cançons rítmiques. I dins de les cançons rítmiques
i alguna cançó que pugui estar ja d'entrada des d'aquesta etapa. Les cançons que hi ha proposades són exemples, és a dir, tota cançó que tingui un símbol a nivell de complexitat es pot fer servir, o almenys fer-la servir en aquesta finalitat. Sí que vam veure cançons normalment que no es trobaven en altres CDs, amb autors més coneguts, o així. Però en canvi sí que veiem que tenien importància per com ajudaven a treballar els paràmetres de desenvolupament. Si voleu, podem posar un exemple de l'etapa de terra, que és el que dèiem, que és molt senzill, que, a veure, per exemple, la cançó Jo tinc dues mans, veureu que hi ha una descripció de l'etapa i llavors hi ha una explicació de la cançó i per a què serveix en si mateixa o com es pot fer servir. Aquesta cançó és una melodia gairebé un recitatiu que ja es pot cantar en part amb un nen acabat de néixer, però en tant que cançó, no en tant que finalitat del que és el que es treballa. Però aquí, amb aquesta cançó, amb un nen petit amb etapa de terra a partir dels 6 mesos, ja comença a jugar amb l'element de la consciència, de la corporeïtat, de l'esquema corporal. Que la cançó es diu Jo tinc dues mans. Què són això, dues mans? Doncs ja jugues amb un infant a Jo tinc dues mans i et poses davant, ni que sigui estant al llit, per exemple, quan és nadó o a terra, jugant a terra, que de fet és molt important que des de ben petit l'infant estigui a terra, que serà el seu lloc on es anirà assentant, vull dir, afermant. Doncs des de terra, jugant amb les mans, quan està sentat ja pot fer el joc, ja vol imitar, i fixeu-vos que no només és que hi ha les mans i que les poso a l'alçada de la vista, sinó que faig el gir. I per tant estic treballant la part manipulativa i aniré augmentant la complexitat. Ja veu que els dits, un nen petit no sap moure els dits així. Doncs això des de l'etapa de terra, per exemple. No sé si podem pensar perquè va fer una idea, però no per escoltar-la per aquí. A veure, i veureu que la podeu escoltar i alhora la podeu descarregar. Tot això és lliure. Està posat, no? El so o està tancat? Bé, sí. Haureu de creure, haureu d'entrar a la web i buscar-ho, d'acord? Bé, tornem enrere. Llavors, una altra cosa és la dimensió de les rimetes, que les serveix moltíssim per un tema del ritme, per treballar els patrons bàsics de moviment, per tant, tota aquesta motricitat grossa, des de la deambulació, des de la croqueta a terra, el nen des dels 6 mesos, a reptar com un cocodril, al gatejar, a fer l'ossets i al caminar, la marxa. O com també el saltar a peu just i peu coix. Llavors, el que sí que vam fer arrel del confinament i demanda de diverses famílies, vam gravar de forma casolana alguns vídeos que vam anar passant i llavors ho vam penjar al canal de YouTube del Revés, donant algun recurs a les famílies. Aprofito per donar les gràcies al Xer, que és un amic afganès que vam tenir acollit durant 2 anys a casa, que és el que en temps de confinament es va dedicar a tenir la paciència de gravar els vídeos i llavors vam anar penjant a YouTube. I a través de la Núria Codina, també una voluntària del Revés, que va fer la metatació. Doncs, un exemple pot ser, no sé si es podrà veure o sentir, no sé com anirà això, perquè... que, per exemple, el segon o el tercer, que és el arrossegant-se amb coixí. No. Per exemple, el cocodril hauria de ser, o el ratolí, però que està desgrosserat, serà per terra. A veure... Mira, aquest per exemple, perquè això és una idea, Aquestes rimetes moltes les hem agafat de la Tamara Chobarovsky. Li van demanar permís en confinament per poder fer aquesta divulgació i n'hem adaptat unes quantes al català, que també n'hi ha d'altres, però sobretot també hem agafat en aquest moment d'aquesta especiació del llenguatge. Bé, no sé si ens falta un tros, però bueno, la idea és
que puc vincular el ritme, el moviment, amb un patró de moviment per ajudar a realitzar-ho. No està tallat això. Bé. No passa res. Coses del directe. Doncs és fer el gateig, doncs el rectolí, rosegador, el rebassa, amagat, rusta, un crostó, rabanets i bon torró. Rusta, un crostó, el rectolí, rosegador. Això, si algú fa aquest exercici, llavors els infants, sigui en grup, sigui sol, anar gatejant, llavors es poden posar obstacles. I ara es passa per sota, queda per sobre, d'aquí es fa una aventura. O s'inventa una història dels ratolins d'un cantó a un altre i estàs treballant tota la part de comunicació, llenguatge, relació interpersonal i a la vegada el patró bàsic del moviment del gatejar. Potser en una etapa que els nens ja caminen, però estàs ajudant a consolidar-ho. Sí? Bé, doncs aquesta era una part important per treballar la psicomotricitat grossa. I una altra és la part de psicomotricitat fina i llenguatge, que vinculant amb el que parlàvem abans dels trastorns de llenguatge, que han augmentat molt, també la dificultat que tenen nens de connectar amb els altres, per tant, temes d'atenció, nens dispersos, que no depenen en si. Un infant quan neix té una càrrega, així un parèntesi, té una càrrega biològica, que és a dir, el regal que li dona la família en tant que el néixer, biològicament parlant, i una altra gran part és l'ambient, és a dir, on creix, on es desenvolupa. Hi ha una part que la família no pot controlar, però hi ha una part que no la controla la família en si mateixa, sinó que és però és tot el que va vinculat al que és la societat, el que és la vida, els aconteixements, etc. Doncs en aquest sentit, hi ha coses que no les podem canviar de les pantalles que hi ha, etc. Però hi ha una part que sí. I és en aquest nivell que hi ha rimetes que ajuden molt per treballar el tema del llenguatge. Miri, per seguir la mateixa rimeta que acabo de fer del ratolí, de la Tamara, un moviment de la motricitat fina que és molt important és el gir. Està estudiat que fer el gir ajuda a mantenir-lo, a aprendre a pronunciar segons quin tipus de fonemes. Per exemple, la R. Per exemple, a nivell de batalleta, per exemple, sabeu, la meva àvia em va ensenyar una rimeta, que ara en diem rimetes, però eren frases fetes, referents tota la vida, que era el carro carregat de rocs. Un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. O un carro carregat de rocs passa per la carretera de Terrassa. Aquesta inèrcia, a vegades també una barra que ajuda a fer el gir, un davant de l'altre, o posar-se de dos en dos i intentar anar-se arrossegant fent el gest, aquest moviment. Fixeu que és vinculo fort dèbil amb un moviment, amb una cadença física de moviment. L'infant aprèn vivint, fent experiència de les coses. Per tant, imagineu un nen que li costa dir la R, no és el mateix començar que potser hi ha uns que s'ha de fer, caricaturitzo, però vincular-ho amb un joc, amb un moviment i que quasi que l'empenya a dir la R, o el ratolí que us deia, doncs fent el gir més en petit, passem d'un moviment més gros a un moviment més petit i el ratolí rosegador, el rebossa amagat, rusta, un crostó, rabanets i bon torró, rusta, un crostó, el ratolí rosegador. Clar, que té aquest punt d'embarbussament, però fixeu a més, no és només l'embarbussament, sinó vincular amb un moviment i amb un pum, que va ajudant a posar ordre, sinó que a més hi ha un inici i un fi, un principi i un final. Sí? Que és una cosa molt senzilla, però i que això es pot fer on es vulgui. Doncs vam fer aquests vídeos casolans que estan també com a recurs. I finalment, un altre exemple seria tot el que siguin rimetes
l'aparell bucofonador, a la boca. Per tant, quan ens volem centrar no tant en el moviment, per exemple, treballar patró bàsic de moviment gros, ens centrem la rimeta amb el moviment, o la cançó amb el moviment. En canvi, quan el que volem és treballar més el llenguatge, centrarem els moviments que seran més petits i més a prop de la boca. Per tant, dels 0 als 3 anys, sobretot l'accent el posarem en el moviment, d'aquí la primera divisió que hem dit, les rimetes i cançons dels 0 als 3 i dels 3 als 7 o dels 4 als 7, si volem, no? Dels 0 als 3 serà molt des del moviment gros i dels 3 als 7 serà a moviments d'entrada més petits, més des de la motricitat fina i molt més vinculats al llenguatge. Per exemple, no sé, a veure, un altre podria ser en el delta de Calella 10 dofins aletegen, dansen els dofins, dansen divertits. I continua, Però fixa't que he fet un gest que alhora està molt més a prop de la boca i les mans, no? I que l'infant també ho veu. No? Bé, si voleu, podem aclarir algun dubte. Això seria la part general que us volíem transmetre avui des del rabeig i les rimetes i les cançons com a eina pel desenvolupament de les criatures. També dic que als nens els encanta i aprenen, com que el joc és molt seriós, és el més seriós, i d'entrada per naturalesa l'infant té una capacitat d'admiració i d'entrega, a la que veuen que hi ha serietat en la proposta, s'hi llancen i s'esforcen un munt. Ells s'ho passen, a més, molt bé, i els adults he de dir que també. Bé, doncs moltes gràcies. Només dir al final de tot que a veure, jo no m'ho invento. Jo, en el fons, potser la gràcia està en què he barrejat diferents escoles i experiències que a mi m'interpel·len. Només mencionar-vos aleshores perquè és a dir, què hi ha darrere del tapís? Els genus nusos que lliguen els diferents elements. Per un cantó, el mètode Primerete, amb el Josep Mollà al davant, traductor, amb el que li dec molt de conèixer i saber interpretar i acompanyar els infants en totes les etapes de desenvolupament. Per altre cantó, la Rebecca Wild, que és una pedagoga d'origen alemany de la segona meitat del segle XX, que van crear una escola de l'era infantil dels 0 als 6 anys a Ecuador. I és molt interessant la proposta que fan, no separant en si per edats cronològiques, sinó per maduresa dels infants. Que no varia gaire, que diem, però és veritat que dona una manera d'entendre i també una plasticitat tenint en compte els paràmetres evolutives que parla el doctor Mollà, el mètode Primerete. Sense saber-ho, vull dir, potser algun concepte parla una mica diferent, però la idea de fons és la mateixa. I per altre cantó, la Tamara Chborowski, que és aquesta especialista en llenguatge i desenvolupament infantil, que és la creadora de la Rimas con Movimiento, que per mi va ser una descoberta. La seva persona i la manera d'aproximar-se als infants a través de les rimetes, per treballar elements de desenvolupament. I per tant, a mi és una eina molt rica i a més que algunes les hem anat traduint al català i m'ha donat, diríem, palanca a atrevir-me a fer-ne també. Ja no és cosa, a mi m'interpel·la molt, sobretot per la seva persona, la seva integritat. És metge i pedagog en el que li devem molt, que de fet no es coneix massa, una obra seva que es diu Com estimar l'infant i una altra que es diu El respecte a l'infant, que va posar les bases pels drets humans, pels drets dels infants. I de fet, a nivell biogràfic dic que és un home que va ser com un dels creadors de les colònies d'estiu per infants, com a novetat en el sistema educatiu a nivell europeu, i va crear diversos orfenats i de fet finalment va morir com a punt de la transparència en un camp d'extermini per no voler deixar, per no abandonar els infants de l'orfenat. És molt interessant també el seu diari del gueto, que explica anècdotes amb els infants sense apar els ulls, per tant veient
les misèries, els combats que tenen els infants, no? En si mateixos, vull dir, la seva picardia, però veure com els estima per sobre de tot, no? I com els estira a créixer com a persones. I finalment els evangelis i la figura de Jesús, sobretot per la seva manera de potser respondre a la realitat, a les persones, als esdeveniments, la capacitat d'admiració que té davant de tota persona, de tot ésser humà, i mirant-lo des de la seva possibilitat, no només veient la llau, no? O dèficits que té, sinó entenent-lo en tant que fill de Déu com a possibilitat de creixement. I a mi això és a nivell espiritual, interior, també que et configura, però si no ho digués negaria la manera en com jo m'adreço als infants, no? Des d'aquest creure que són un tu i que poden tirar endavant, partint des d'on s'està cap al tot. Bé, moltes gràcies.